Clips carregats de cinema, no canviem de tema. La resta de l'Infocar, fins al final, serà un informatiu de cine, carregat de festivals i estrenes. I el primer que fem és mirar atentament la pantalla. No tanqueu els ulls, mireu. Tranquils, sóc jo, no us preocupeu. He vingut al Festival de Cine de Terror de Molins de Rei i he quedat amb uns nens que no saben que vaig disfressat. Els faré un ensurt que ja veuràs. El Miquel sempre amb les seves idees difícils. Aquest festival de terror es farà la setmana vinent, de dimarts a diumenge, però per vosaltres s'ha preparat una mena de mini-festival aquest proper dissabte. Serà a la Sala Gòtica, Molins de Rei, i s'hi podran veure de franc 4 minipelis, algunes amb premis ben importants. No hi ha ningú? No m'he equivocat. Estic al Festival de Cine de Terror de Molins de Rei, però aquí hi havia d'haver uns nens. Hola! Que hi ha algú? Hola! Si us agraden les pel·lícules on passen coses com aquesta, dissabte teniu una cita a Molins de Rei. I tranquils, que molta por no passareu. No sé que apaguin tots els llums i us quedeu a les fosques. Por, sí. Quedar-me sol a les fosques. Molta, no m'agrada gens. La foscor. Hi ha coses que em fan por, com ara veure... Quan vaig a les escombraries a casa, doncs a vegades em trobo un altre home que també va a les escombraries i em quedo amb, no sé què porta dins. Quan era més petita sí que em feia una mica de por la foscor, però ara ja no. Tranquils, que la foscor no fa res de res. En canvi, hi ha coses que fan por de veritat i Luc les té molt clares. Hi ha moltíssimes coses que em fan por. Els incendis, les inundacions, els adolescents, les sequies, les embrunes, les explosions nuclears, les centrals nuclears, les mutacions genètiques... Calla, no segueixis. Canviem de tema. Com se'ls va acudir als grans això de cine de terror per nens? És allò de, pare, per què no puc venir? Per què no puc venir? I ja feia temps que dèiem, hauríem de fer alguna cosa per ells. Doncs ja ho sabeu, dissabte cap a Molins, que hi fan terror.